la boira va arribar la vall. Soterran les muntanyes i esglésies. Mos hem apuntat perquè mos pareix una experiència molt divertida i nova per a nosaltres. Que entre ells ja no es podien veure. Pues esperamos entrar. Entrar i participar. Passar-lo bien. Soportable. I cap pudor podia fer-los nosa. Es van traure els vestits. La Marina Alta és una zona molt guapeta i pot fomentar el turisme. Van eixir sentint-se molt més vius que mai. Destacaria la platja de la Granadella, que més d'una volta ha sigut puntual la més bonica d'Espanya. Calor, llibre, tenia un munt de puestos al Calarí, que són preciosos també, per cent. I tot era una gran meravella. També mascle, mascle i femella, femella, tots semblants al Déu Pan.